el circuit de carreres populars Diputació de València encetava el passat cap de setmana el seu compte enrere d'enguany. El torn era esta vegada per al Gran Fons Mancomunitat del Carrer 7 que repetia per segon any consecutiu el circuit de Diputació i ho feia en un dels moments més interessants. Amb l'entrada de la tardor, el calendari de carreres de Diputació poc a poc va arribant al final. I és que amb només 6 setmanes per davant per acabar de completar l'edició actual del circuit, l'emoció es nota en cada carrera. La localitat de Foios serà l'encarregada enguany d'acollir l'eixida i meta d'esta prova que creua un total de 4 localitats. A més de Foios, Vinalesa, Alfara del Patriarca i Bonrepòs i Mirambell també viurien en primera persona esta festa esportiva. El Gran Fons Mancomunitat del Carrer 7 complia el passat dissabte 28 de setembre el seu 11è aniversari i ho feia amb xifres similars a les de l'any passat. La plaça del poble de Foios va ser durant tota la vesprada punt de reunió on anaven arribant els més de 1.200 corredors inscrits a la prova d'enguany. I acompanyant els majors, centenars de xiquets i xiquetes també s'acostaren al llarg de la vesprada per a participar en les competicions infantils i sentir-se guanyadors. És una satisfacció per al poble de Foios pues, poder avui acollir este gran fons de la Mancomunitat del Carrer 7 que està dins del circuit de carreres de la Diputació i que té tanta acollida per a nosaltres, pues, per a l'Ajuntament. Col·laborar en el que és fomentar l'esport i la vida saludable és magnífic. Cada any anem incrementant els participants. Este any ja són 1.200 majors, són 400 xiquets i això significa que cada any anem millorant en tots els aspectes. I això és una satisfacció, la veritat que molt contents. Amb el dorsal i el xip ben col·locats, era l'hora d'escalfar motors per preparar-se per a la prova. I qualsevol lloc era bo per fer els primers estiraments. Amb un traçat de 15 km calia preparar bé les cames perquè la manca de desnivells preveia una carrera ràpida. El cel ennuvolat i els més de 25 graus de temperatura no van desanimar els participants, que prenien els carrers del centre de Foios per escalfar motors minuts abans de la prova. I una vegada tots preparats, la multitud de corredors va anar agafant posició en la línia d'eixida, on alguns encara aprofitaven per fer-se la tradicional foto de rigor. Al capdavant, com és habitual, es van situar els més ràpids, aquells que lluiten per les primeres places en el circuit. Passades les 6 de la vesprada es donava l'eixida a l'11a edició del Fons Mancomunitat del Carrer 7 i una marea de corredors inundava a poc els carrers de Foios. Els habituals del circuit ja s'avançaven en estos primers metres i poc després de que la totalitat dels participants prengueren l'eixida, els més ràpids tornaven a passar per la plaça del poble, ara pel carrer Doctor Marco. I darrere d'ells, a poc, la resta de participants anava completant esta xicoteta volta d'un quilòmetre pel centre de Foios. Per la Ronda Nord, els participants bordejaven Vinalesa i creuant els camps de tarongers es dirigien pel carrer del Calvari cap al Fara del Patriarca. En aquest punt de la carrera, al capdavant, ja només quedava un grup de 5 corredors que marcaven el ritme i anaven guanyant a poc distància als seus perseguidors. Ja dins del Fara, els participants completaven els primers 5 km del traçat i feien la seva particular visita turística al municipi. En categoria femenina, Fátima Yachi es situava al capdavant des de l'inici i encara que defensava amb força la seva primera posició, Raquel Landín i Davin Albinyana la seguien de prop esta vegada. Ja completada la volta per Alfara, no hi havia temps a perdre i els corredors eixien del municipi per creuar els camps de tarongers en direcció, ara ja sí, cap al barranc del Carrer 7. Ara fa 11 anys que la Comissió d'Esports de la Mancomunitat del Carrer 7 va iniciar el camí per fer d'una carrera popular una cita esportiva marcada en el calendari. És una carrera compleja, perquè són 4 municipis, entonces tenemos que coordinar el tráfico en estos 4.
A més de la coordinació d'aquells que treballen durant la competició, el fet de rotar l'eixida i la meta pels pobles que formen la carrera també implica un major esforç organitzatiu. És més complicat organitzar, perquè cada any és un circuit nou, però bueno, tot és una festa. Una festa que ha anat creixent en els últims anys gràcies a l'entrada en el circuit. Las primeras ediciones rondaban sobre 400, 500 y hoy vamos a rondar 1.201 hay apuntados y de niños, una barbaridad, casi 400 niños. I també ha sigut indispensable la col·laboració de tots els veïns perquè la prova siga tot un èxit. Todos los vecinos colaboran, les gusta, sobre todo el pueblo donde llega. Eso es la fiesta, porque estos pueblos son como un municipio de 30.000 habitantes. Entonces, por eso se unen y entre todos se hace una cosa, una bonita fiesta deportiva. Seguint amb el ritme de la prova, els primers corredors bordejaven el barranc del Carraixet i deixant a l'esquerra Vinalesa, es dirigien ara a Bonrepòs i Mirambell. Al seu pas pel quilòmetre 8 ja només quedaven 4 corredors al capdavant. Huit Sitan, Isam Etaismi, Jawad Umeyal i Adil Elhan continuaven per ara lluitant junts per la primera plaça. Una vegada recorreguts els prop de 2,5 km per la vora del Carraixet, la banda de música i els aplaudiments dels veïns donaven la benvinguda a Bonrepòs i Mirambell. Mentre alguns arribaven al municipi, els primers ja completaven la xicoteta volta pels carrers de Bonrepòs i tornaven al barranc, ara per l'altre costat, per continuar la prova. El barranc s'omplia a banda i banda de corredors que ja començaven a notar la duresa dels quilòmetres a les cames. Va ser poc abans d'arribar a Vinalesa quan la carrera va decidir les primeres posicions. Huit Sitan i Jawad Umeyal s'havien distanciat al capdavant i passat el quilòmetre 12,5, el jove Sitan ja recorria en solitari els carrers de Vinalesa deixant una vegada més darrere a Jawad Umeyal del Càrnica Serrano. En xiques, Fàtima Ayachi continuava la primera en solitari mentre que Raquel Landín aconseguia en els últims quilòmetres situar-se en segona posició guanyant així distància de Vini Albinyana que seguia ara en solitari la tercera. Passats els 3 quarts d'hora de carrera, els primers començaven a arribar a meta. Una vegada més, Huit Sitan va ser el primer classificat amb un temps de 47 minuts i 49 segons. A més, ja són 6 les victòries consecutives del jove Sitan en el circuit d'enguany. A 20 segons d'ell, Jawad Umeyal del Càrnica Serrano acabava el segon, mentre que Adil Elhan del Runners World completava esta vegada el pòdium creuant la meta al tercer amb un temps de 48 minuts i 37 segons. La carrera ha sido bien hasta el kilómetro 12,5. Ya el plan de carrera se ha cambiado un poco, porque los chicos también son buenos. Ya he admitido un cambio, pero luego he subido yo hasta el final y he ganado la carrera. El circuito era bueno para entrenamiento, que lleva casi 7 kilómetros o 8 por tierra, que no como asfalto, que a mí me ha gustado el circuito. Hemos ido tranquilo hasta los últimos kilómetros, que he entrado bien. Está espectacular, el circuito es muy ameno por varios pueblos, que la verdad es que hace que la carrera tenga un encanto especial. Y la verdad es que, bueno, bien, he disfrutado mucho con la compañía de todo el mundo. Yo ya prácticamente zanjo el circuito en Paterna. Y bueno, yo creo que entre los 6 primeros de la general y segundo de la categoría, pues eso está ahí ya. Fàtima Ayachi entrava la primera al meta amb un temps de 55 minuts i 24 segons. Amb la de Foios ja són 7 les victòries aconseguides per la de Càrniques. Ara només necessita participar en una prova més per proclamar-se campiona del circuit d'enguany. A poc més de 20 segons d'ella, Raquel Landín arribava en segona posició i aconseguia avançar-se a Davini Albinyana, que esta vegada quedava la tercera i parava el cronòmetre en els 57 minuts i 16 segons. Pues bien, ha ido muy bien. Por suerte el día ha salido nublado y nos ha acompañado. Y la verdad es que he ido controlando mucho, he ido ahí con un grupillo de hombres y
para no ser mi distancia, la verdad es que me he encontrado muy bien. Estoy muy contenta las últimas dos carreras que he hecho. Espero que las que queden vayan en la misma línea. Yo voy a hacer las que quedan lo mejor posible y quede como quedan. Bueno, regulín, yo me trovaba muy cansada. En el kilómetro de 8 andaba en Landín, hasta el kilómetro de 8 en Landín. Y ya ahí no trovaba forces. Le trovaba pro yarga, pero bueno, ve, tenía que estar ahí. Ahora acabarles que quede, intentar estar ahí entre los tres primeros jocs y ya a ver si me quedo en el segundo joc. Darrere dels primers, un degoteig de corredors anava creuant la meta cansats però contents i satisfets pels seus resultats. La plaça del poble de Foios es tornava a omplir ara de corredors que recuperaven les forces en l'avituallament final. Ha estat molt bé, m'ha eixit molt bé i vaig per el bon camí. Bé, un poquito calor, mucho calor, bochorno, pero bien, ha estado bien. Me ha gustado mucho, he hecho un buen tiempo, pues muy bien, fenomenal. No lo había corrido, había corrido la carrera de Massamarell, que también era de 15, y bajé unos segundos de la hora, y hoy he pasado por un segundo o dos, no he podido bajar de la hora, pero muy contento. Y lo habíamos hecho varios años atrás y muy bien, el recorrido es exigente, sobre todo por el calor que ha hecho, pero muy bien. Bien, ha ido bien, pero se hace dura, ahí el trozo de barranco y tal, parece que no está un poco nubladete, pero la humedad y tal. Al final se hace larga, se hace durilla. Molt bé, molt bé. Crec que ha fet segon, tinc ja quasi clar segon també del circuit, i bé, un any més, estant allà en primera fila. Amb els resultats del Fons Mancomunitat del Carraixet, la classificació general del circuit es va configurant i queda de la següent manera. Juanjo Escobar es un veterano de ultrafons que va a comenzar a correr para cumplir una promesa. Yo empecé en el ultrafondo porque en realidad decidimos tener un hijo, mi mujer y yo, y vimos que nos costaba. Gracias a Dios, porque fue un milagro, se quedó embarazada y sin nada. Y yo, pues, tan contento que estuve, pues decidí hacer como promesa el hacer la carrera más larga que hubiera en España. Actualment, Juanjo suma grans victòries en el seu currículum. Es troba en la selecció espanyola de 24 hores i té el rècord de la comunitat nacional. Tot i això, no es perd una carrera del circuit. Disfruto de la Diputació, empecé des del principi. La verdad es que me gustó y me gusta. Estas carreras cortitas, pues, me supone el coger el ritmo de carrera, el poder entrenar, conocer gente, ver todos los domingos o todos los sábados a mis amigos, compartimos ahí un mundo de carreras que es muy interesante. Ya te digo, es una forma de vivir, una forma de vida. Cuando corro me siento bien. Digamos que el cuerpo me saca unas endorfinas, que son las hormonas de la felicidad, y si no corro me falta algo. La verdad que es impresionante. No me imagino la vida sin el atletismo. La verdad que no, no me lo puedo imaginar. La pròxima cita amb el circuit de carreres populars serà el pròxim diumenge 13 d'octubre a les 10 del matí en la 29a edició del Gran Fons Vila de Paterna. Amb la tardor, el circuit de Diputació entra ja en la seva recta final. Paterna, Cullera i Xàtiva acolliran les últimes 3 proves de la competició d'enguany, localitats on centenars de corredors tornaran a demostrar que res pot parar a un corredor popular.